música, perquè ara me n'han sobrat unes quantes. De la Encantada, què vos puc dir de la Encantada? Molt de gust. Encantada. Dóna-li la mà, dóna-li la mà, dóna-li la mà. Salteu, no? Que estan donant cartes, no? Puja-lo, que li dono una carta, puja-lo. Hem d'apanyar-se perquè el sol està a punt de pondre's i segons la història relata i la veritat pot ser, una senyora molt guapa li va eixir a un llenyater i ensenyar un collar de plata amb un diamant i un robí i li va preguntar què és el que vols? La joia o a mi? I ell va dir que la joia i ella tota enfurismada, sabeu què li va dir? Sempre seràs desgraciat! En aquella penya alta està el meu castell encantat. Ja no seràs ditxós. Si m'hagueres triat a mi, el tresor que hi ha allí hauria sigut per als dos. I permís d'una boreal, a l'amanèixer l'aurora, desaparegué la senyora. I el llenyater no us penseu que es va quedar igual. No, sabeu què va passar? Que en pedra el va transformar. I allí en el barranc de l'Encantat el podreu trobar. Pedra en pedra en pedra. I si la història, i si la dita us agrada, no us penseu. És una història, perquè és la verdadera història. Si no creus que faràs un Toni. I ara anem cap allà, que ja estem prop. Anem, anem.